Manquen 15 minuts per les 7 de Sora Baixa. Continuem en directe en els 5 dies i anem a Eivissa, concretament a l'aeroport, que ens deixa aquest dia una imatge que ha estat molt criticada pels empresaris de l'illa i que també s'ha fet viral a través de les xarxes socials, sobretot entre illencs i grups de turistes que viatgen a Eivissa. Maria Roig, sembla que la brutor s'acumula a l'exterior de l'aeroport. Sí, precisament avui han netejat aquestes taules, però aquesta zona de descans, la zona d'arribades de l'aeroport d'Eivissa, ha estat la protagonista en aquests darrers dies per acumular moltíssima brutícia. Restes de menjar, també llaunes, llosques i mala olor, que el que feia era donar una imatge lamentable a tots els turistes que arribaven a Eivissa. Alfonso Rojo, president de la Pimef, com heu rebut aquesta imatge que s'ha fet viral també a través de les xarxes? Bueno, pues con mucha tristeza y mucha desolación, porque no entendemos que en el minuto uno, en ese banderazo de salida del inicio de la temporada turística, en el que todos teníamos tanta esperanza, tanta ilusión de que empezasen los vuelos comerciales y del que tanto vamos a depender, pues encontrarnos en las puertas de bienvenida a nuestros clientes, encontrarnos con esta porquería ha sido un auténtico mazazo. Des d'AENA comenten que es tracta de que les empreses concessionàries que s'encarregaven tant de la neteja d'aquesta zona com també de l'aparcament, perquè també és un nucli de brutícia aquests dies, van deixar de fer feina durant l'estat d'alarma, però no han reanudat la seva tasca. Bueno, sí, puede ser que sea un problema interno, pero es un problema interno que no tiene que salir fuera. Eso es como cuando tenemos un problema, hay que lavar los trapos sucios en casa, no tienen por qué salir a la puerta de la calle. Alfonso Rojo, impressions tant d'empresaris, us heu pronunciat valtros, també l'associació d'Oci d'Eivissa, Federació Hotelera, clar, són les portes d'arribada d'Eivissa, com bé deia. No podemos jugar con esto. Ya te he dicho antes, estamos con muchísima incertidumbre, venimos de unos momentos complicadísimos, estamos a primeros de julio, tendríamos que estar ahora prácticamente, la isla tendría que estar con una actividad del 100% y con una ocupación del 70 al 80%. Estamos reiniciando, estamos intentando sacar la máxima gente que podemos de los ERTEs para reanudar la actividad. Y esto, pues creo que no sea el mejor bálsamo que necesitamos los empresarios para poder darnos ánimos y tirar para adelante. Estan parlant no només d'una qüestió d'imatge, sinó també, ho comentàvem abans, de seguretat sanitària, aquests nuclis així de brutícia. No tiene razón de ser que las empresas ahora mismo tengamos que adaptarnos a tantísima nueva normativa, que exigemos a nuestros visitantes que estén con mascarilla y que nos encontremos aquí con esto, que como bien has dicho, es un tema de seguridad sanitaria. O sea, esto ya no es una huelga o ya no es un problema de una concesión, es un problema de que sanitariamente ahora mismo, en el tipo de fase que estemos, por el tema del COVID, alguien tendría que haber dicho que eso no es normal y hay que atajarlo. Alfonso Rojo, des de Pimef, no sé si han parlat amb administracions, amb AENA, Consell o Ajuntament de Sant Josep per buscar una solució. Hemos hablado tanto con Consell como con Ayuntamiento de San Josep. Estaban indignados, estaban incrédulos, igual que nosotros. Nos dijeron que iban a ponerse en contacto con AENA, que creían quién era responsable o a quién había que pedirle responsabilidades. Somos conscientes de que ha habido contactos con ellos, pero sí que hemos sabido que prácticamente las disculpas que se les ha dado eran trámites administrativos y eso no es de recibo. De moment el que estan veient, però, són aquestes tanques, que sembla una solució provisional, però clar, també és una de les petites zones de descans que hi ha, que com veiem ara, cau moltíssim de sol. Si la gent ni els turistes no poden ni tan sols aturar-se aquí, què li sembla aquesta solució? Pues que estamos penalizando a nuestros visitantes, estamos poniendo barreras a cuando entran a las islas no tiene que haber barreras, tiene que haber puertas abiertas y enseñarles todo lo bonito que disponemos en las islas para que disfruten. Si lo primero que ven es esto, tenemos un problema. Doncs Alfonso Rojo, president de la Pimef aquí d'Eivissa i Formentera, moltíssimes gràcies per aquesta informació i també pel seu testimoni. Ja ho veien, les portes d'entrada aquí a l'illa d'Eivissa, a la zona d'arribades de l'aeroport. En aquestes taules s'ha acumulat moltíssima brutícia, una mala imatge per la nostra illa que s'ha fet viral a les xarxes socials. Moltes gràcies, Maria, per aquesta informació. El govern té previst aprovar durant la reunió del Consell de Ministres la pròrroga de diverses mesures de contingut social aprovades durant la pandèmia de la Covid-19 per ajudar les persones més vulnerables. S'allargarà fins al setembre. Antònia Ferrer, això què suposarà?
Així és, el decret amplia fins al 30 de setembre algunes de les mesures d'emergència social que es van posar en marxa a l'inici de la crisi causada per la Covid-19, que en teoria havíem d'acabar aquest mes de juliol. Entre altres mesures, està previst ampliar fins a final de setembre la prohibició de tallar el subministrament d'electricitat, gas o aigua a aquelles famílies que estiguin en situació de vulnerabilitat o que ara també s'ha agreujat la seva situació per la pandèmia. I el decret també amplia fins al 30 de setembre el període de percepció del bo social. Està previst, a més, donar llum verda a l'ajornament temporal i extraordinari en el pagament de la renda per als, ara ho veurem, per als grans tenedors d'habitatge o també d'empreses públiques. I es considera ampliar també el termini de sol·licitud de la moratòria de deute hipotecari, de manera que es pugui sol·licitar fins al 29 de setembre. I per acabar, una altra de les mesures que inclou és la suspensió de les obligacions derivades dels contractes de crèdit sense garantia hipotecària. Com veus, es tracta de diverses mesures que figuraven en el denominat escut social per alleujar l'impacte econòmic que ha deixat la Covid-19 a la població més vulnerable i amb menys recursos. Moltes gràcies, Antònia. S'incorpora Francisco González, el nostre sociòleg, en aquesta taula, després d'un bon temps de no venir, veritat? Sí. Francisco, estic contenta de saludar-te i de tenir-te aquí assegut. Hola, bona tarda. Crec que són bones mesures les que explicaven a Antoni, sobretot que s'allarguin fins a setembre. Crec que no som conscients de la quantitat de famílies que ara realment ho estan passant malament. I tu me deies abans, a micro tancat, que la cosa m'ha preocupat un poc, que el pitjor està per arribar. Jo crec que, per desgràcia, sí. Que, per desgràcia, el pitjor encara arribarà ara. Encara no hem terminat la crisi sanitària. Veurem com evoluciona. Tenim una crisi econòmica terrible i tot això plegat significa una crisi social. Clar, ara són 3 mesos més, no està malament. Ara, aquesta crisi la recordarem d'aquí a 3 anys o a 20 anys o a molt de temps. Perquè la descrius com una crisi multifactorial, per el que cap de veure, no? Està la part econòmica, està la part sanitària, està la part social, no? És com una crisi, en aquest cas, en molts aspectes. M'agrada dir que és una crisi sistèmica, que toca tots els sistemes. És a dir, totes les parts de la nostra activitat. Ara, en aquest moment, ens ha tocat, que no és la primera vegada, recordem les vaques boja, recordem la sida, mismament, recordem l'èbola, quan va arribar, que també ja sembla que ens hem oblidat, i uns altres problemes que tenim tot per arreu del món. Jo crec que és bàsicament una crisi civilitzatòria i això que ens està passant és un episodi. Ara bé, tenim l'oportunitat d'aprendre ara del nou món que arriba i, per tant, com hem de canviar, en quin sentit hem de canviar, que som pràcticament tots. Tots? Absolutament tot hem de canviar? Crec que sí. I a què te refereixes exactament? Des dels hàbits socials, des dels tractes personals, fins al que entenem per feina, la forma de fer feina, el tipus de feina, les activitats, el consum... Bé, la forma de fer feina, per exemple, l'hem canviat en un no-res, no? Va arribar la pandèmia. Sempre havia quedat molt llunyà el tema del teletreball. De sobte, en un dia o dos, implantat, no? Ens ha obligat també a fer canvis que, sense pandèmia, potser hauríem tardat molt més, no? Sí, hi ha experts... Però no basta, imagina. Hi ha experts que diuen que la pandèmia el que fa és accelerar tendències que ja estaven en marxa. Jo crec que també accelerarà aquestes i arribaran unes altres ben noves. Ben noves. Per què? Perquè és un món absolutament nou. El teletreball està molt bé, però hi ha moltes de coses que no es poden fer per teletreball. A més, un atur que serà terrible. Estan parlant d'una davallada del PIB de l'11% enguany, no? Fas referència a una etapa molt difícil, fas referència a una etapa realment complicada. I això ja s'ha notat, sobretot en l'aspecte emocional de les persones, perquè alguns experts asseguren que aquesta crisi sanitària està passant factura no tan sols econòmica, com dèiem aquí a taula, sinó psicològica. De fet, els professionals adverteixen que des que se va iniciar la pandèmia han augmentat els casos d'ansietat, els casos d'estrès. Un equip del programa ha sortit al carrer per saber com influeix aquesta situació que vivim aquí a les Illes. Ha estat molt dur perquè, a més, faig feina en farmàcia. Ha estat una experiència duríssima. Jo tinc negoci i al final és tot un problema greu en el sentit que no saps molt bé com anirà tot. Estuve muy fortalecida, pero por mis prácticas habituales de meditación, de yoga y todo esto. Molt dur, molt dur, molt dur. I a nivell emocional també,
perquè he parat menys a casa que mai. Més dolor de cap, d'estar donant-li moltes voltes a tot el que tens al voltant per a veure com pots fer les coses el millor possible perquè això bueno, vagi per el bon camí, no? Com que diu. Però sí, el que me preocupa mucho y me ha preocupado y lo he visto y esto sí me ha afectado después es el discurso bélico, es en ningún momento un apoyo ni social ni de psicólogos. I la gent està crispada, la gent no entenia les coses, la gent no entenia avui mos deien blanc, demà va en verd perquè el blanc no mos ha sortit. Creo que por supuesto que esto afecta a todos, hasta, a ver, que aquí no hay ningún iluminado. Afecta pràcticament a tots. Patricia Lucena, psicòloga d'emergències, com estàs, Patricia? Afecta a tots? Això ens ha afectat a tots? Bones tardes. Sí, el confinament, la crisi, la pandèmia afecta a tothom, absolutament. El que sí pot haver graus, però afecta a tothom. Ningú queda indiferent d'aquesta situació. Els espectadors, aquesta enquesta que han fet els nostres companys, quasi tothom xerrava d'insomni, d'estrès, de susceptibilitat... Això seguirà en el temps, perquè desgraciadament la pandèmia encara segueix entre nosaltres, encara no podem evitar xerrar d'una altra cosa que no sigui Covid-19. Si xerram de la part econòmica, també està relacionada. Aquests símptomes també romandran en el temps. Perduraran una mica. A més, han d'entendre que se n'afegiran tristor, negativitat, tot això, solitud, tot això passarà. Han d'anar convivint i han d'anar autorregulant. No durarà 3 mesos aquesta situació, que és el que dèieu, i mos han d'adaptar les fases que van venint molt ràpid, és a dir, sense gaire temps. S'ha de combatre, no hem de deixar que passin aquests sentiments de negativitat o aquests sentiments que ens tiren cap avall, s'han de combatre. Hem d'intentar posar mesures i una mica anant superant-los. No els hem de rebutjar, ni ignorar, ni dir ja passarà, no, els hem d'enfrontar. Estem en una situació que s'ha d'enfrontar, no s'anirà tota sola. I com l'afrontar? M'imagino que me diràs que reconeixent el problema, que és la primera passa, quan un ho està passant malament. Sí, la primera passa és reconèixer-lo, acceptar-lo i donar-nos l'oportunitat d'estar així. És a dir, em sembla que no poguéssim estar tristos o que ens sentiguéssim malament. S'ha d'acceptar i hem de posar mesures. Per exemple, marcar les rutines, intentar fer les coses encara que no tinguem ganes de fer-les. Ara podem xerrar amb amics, podem sortir, aprofitar aquest espai que tenim ara perquè ens doni l'aire, per anar a la natura, per fer coses, per obrir una mica aquest confinament que hem tingut. Una bona forma és fer un diari, per exemple, cada dia, i veure com aquest discurs va canviant, i veure si la tendència és a la baixa o va canviant positivament. Tots els estats negatius, en pandèmia i fora de pandèmia, no se'n van tots sols. Hem de posar mesures. I doncs hem de posar de la nostra part, reconèixer el problema i tirar d'aquestes eines, un diari, qualsevol cosa, demanar ajuda si és necessari, però no tenim per què seguir malament, seguir sentint-nos malament, perquè no hi ha necessitat, com tu bé deies. Patricia, moltes gràcies per aquests consells. A vosaltres. Georgina, Francisco, heu escoltat a Patricia que xerrava sobretot dels canvis psicològics. Ara en Francisco explicarà que m'imagino que això va a més, que no són psicològics sinó també sociològics. Georgina, volies fer una intervenció abans. Sí, jo volia dir que si hagués de definir la nostra situació seria d'incertesa. I la vida moderna està tan seqüenciada o la teníem tan seqüenciada, tan programada, que això ens ha descol·locat completament. I jo crec que això és el que ens provoca aquesta angoixa. Almenys em passa, que no sabem el que farem la setmana vinent ni què passarà d'aquí dues. Esa pèrdua de la sensació de control, que en realitat mai hem tingut el control del que estava passant. Fa 200 anys ja d'industrialització que s'estan fent una miqueta així al tum-tum, i quan hi ha una sorpresa com aquesta, doncs mos toca. Què passa també? Que aquesta és una crisi emocional, com dèiem ara també, perquè els humans som éssers socials, necessitem massa gent. Què passa ara? No es pot visitar els padrins,
per exemple, i els fadrins, si puc fer l'acudit, perquè què passa ara aquest tema de lligar, tot això, les discoteques tancades, la distància de seguretat, què passa amb la gent jove que necessita conèixer gent? Estan perdent molta d'expressió gestual, d'expressió física. Tota aquesta sa cara humana és molt expressiva entre nosaltres. Ara, amb les mascaretes, tenim un problema de comunicació. Hem d'aprendre a somriure amb els ulls. Això és realment complicat. Jo crec que els ulls diuen molt, de nosaltres també. Diuen molt, però si ens lleven la resta de la cara és realment complicat. Jo m'he adonat que moltes vegades a converses als carrers, al supermercat, no t'entens o... Sí, petits malentens, exactament. Per què? Perquè manca aquesta comunicació interpersonal. Molt més als països mediterranis, que realment tenen unes taxes de proximitat física i de contacte físic molt més elevat que la resta d'Europa. Francisco, vull demanar-te, abans que se mos acabi el temps, cap on anem? Perquè jo sé que tu, com a expert en la matèria, més que, de fet, la teva tesi ara és sobre l'impacte mediambiental, jo te deia, per això ens ha donat una treva, ha donat una treva a la natura de 3 mesos, no? I em deies que no basta, perquè anem, és com un tren sense cap tipus de fren, en aquest cas, no? I sense límit, i és on ens situem ara mateix. Exactament, hi ha molta d'inèrcia. És que tenim molt de fronts oberts al món ara mateix, no? Crisi econòmica, crisi mediambiental, canvi climàtic, extinció de les espècies, aturada de la productivitat, és a dir... Canvi de model, en aquest cas ens plantegem si hem de canviar el model turístic aquí, canvi de tot. Sí, i si continuarà, no només si volem o no volem canviar, sinó si hi haurà turistes suficients per mantenir el nostre sistema actual. I a més, això no està relacionat només amb el Covid, que moltíssim, sinó amb la disponibilitat de petroli... La teva experiència, Francisco, què te diu? O el teu instint, que reaccionaran bé o que encara hauran de passar molts anys perquè l'espècie humana tingui una bona reacció davant de tot el que està passant i visquent? Reaccionarem bé... Tard, exactament. És a dir, nosaltres tenim una capacitat d'adaptació terrible, però no tenim capacitat de prevenció. L'ésser humà està programat per actuar a curt termini. I a curt termini ho fa molt bé. Per escapar d'un lleó, som fantàstics. Tenim una habilitat... Ara bé, per preveure una cosa que passarà i que sabem que serà dolenta, no som capaços d'aplicar el mínim principi de precaució. Així és l'ésser humà. Clar, però estem esgotant els recursos del món. Llavors, el món, pensem que els recursos... Llavors, el món què? Acabarà? És que tenim ja un problema de límits de recursos, evidentment. Quan parlem de canvi climàtic, d'esgotament de recursos, de l'energia, de les matèries primeres, se parla ja de la sexta gran extinció de la vida salvatge. Pràcticament no queda, no hi ha més vida salvatge. I de la poqueta que hi ha, agafant malaltís, de les rates pinyades, dels primats, etcètera, etcètera. Per tant, crec que hem fet una revolta massa ràpida, massa intensiva els darrers 100 anys al planeta. Hem de pensar, per exemple, que la meitat de la contaminació, dels canvis a l'ecosistema que s'han fet, la meitat, al planeta Terra, s'han fet els darrers 20 anys, quan ja sabíem perfectament, l'any 2000, el que estàvem fent. Per tant, no tenim capacitat de previsió. Ara sí, l'ésser humà, quan ha arribat ja a fer les coses malament, després ens adaptarem a aquest nou escenari dolent que es podia haver. Reaccionarem tard, perquè el ser humà només reacciona a curt termini. Aquí vos deixo el titular que ens ha donat Francisco González. Moltes gràcies. Tant de bo puguem reflexionar al manco amb un poc de marge. Tant de bo així sigui. Gràcies, Francisco. A vosaltres. Georgina, moltíssimes gràcies, com sempre, un dia més per ser-hi en aquesta taula tots dos. Ara anem cap a Menorca. A poc l'illa es reactiva, tot i que no al ritme desitjat. Dins d'aquesta darrera setmana han obert més negocis de costa, una cinquantena d'hotels, alguns d'ells situats a Cala Galdana, una urbanització que per primera vegada ha notat més ambient. Això sí, gràcies al turisme illenc. Sílvia Pons, quina és la radiografia que podíem fer en ple mes de juliol d'aquesta urbanització en concret?
Molt bones companys, i de mentre aquí a Menorca encara hi ha urbanitzacions que no noten aquesta arrencada de temporada, aquesta de Cala Caldana ja podem dir que comença a estar en funcionament. Un exemple són aquestes petjades que s'han posat aquí al terra aquests darrers dies per marcar la direcció que els banyistes, que els visitants, han de seguir per venir a gaudir d'aquesta platja. Podem veure alguns dels quiosques ja oberts, igual que els serveis de gandules i de patinets de mà. I estic aquí amb el regidor de platges, amb Antoni Salor. Toni, una activació que ha vingut, podem dir, just en aquesta darrera setmana. Hola, Sílvia, sí, entre dia 1 i dia 2, tots els concessionaris, pràcticament tots, es van posar en marxa i van obrir. El cap de setmana, ja que m'aparens que ha llevat d'un restaurant, estava tot en marxa. Un concessionaris que enguany també l'Ajuntament vos ha hagut d'adaptar en aquesta subhasta, s'ha hagut de fer alguna reducció, no és així? Sí, després de diverses reunions va arribar a un acord d'una reducció del 75% del cànon que ells paguen. Està clar que, que encara després, vist la situació, n'hi ha que encara no ho troben aclaridor, però nosaltres desitjam sincerament que aquest acord sigui bo, que faci molta feina i que al final ho trobin bo. Urbanitzacions com aquesta de Cala Caldana i Serpentona, que cap de setmana s'ha començat a veure ambient, amb els problemes que quasi cada any hi ha d'aparcament. Podem dir que aquest aforament ja ha fet que la platja s'hagi hagut de tancar, no? Encara no hem arribat a cap punt? De moment no. Tant el cap de policia com el socorrista que estan coordinats no ens han dit, no ens han dit res. Ells vigilen, van passant i no hi ha hagut problema. Pot ser que a partir d'ara, si augmenta l'afluència de visitants estrangers i en les gandules posades, sigui més delicat, però bueno, estaran damunt. Damunt, i és que són molts les persones que ja venen aquí a gaudir d'aquesta platja de Cala Caldana i que venen també a quiosquets com aquest. Miquel, explica-m'ho, aquests darrers dies heu notat més gent aquí, a una platja que fins fa pocs dies dieu de tenir tancat. Sí, ha començat un poc millor, però bueno, gent nacional, gent d'aquí de Menorca, bueno, de Menorca, de les illes, i a poc a veure si se va animant. Serà un poc el client que esperau per enguany, perquè ara mateix Britànic és un client que hi havia molt en aquesta urbanització, ara mateix és inexistent. El Britànic i l'Alemany no arriba per res. L'Italià comença a arribar ara també un poquet. És a dir, que ara comencen a arribar, o sigui, començam a arrencar i a veure què és el que ve. Que tot el que vengui, benvingut vindrà. Vosaltres un mes de juny inexistent perquè heu hagut de tenir tancat. Quina és la situació actual en una urbanització que no sé si ja tots els hotels estan oberts? Bueno, els hotels estan quasi tots oberts, però passa que tenen molt poca gent. És a dir, que, per exemple, Cala Caldana té molt poca gent, té 13 persones. Sartient també en té molt poquet. Malià va obrir fa dos o tres dies, també. És a dir, que a poc se va arrencant, però bueno. Quines les perspectives de futur que teniu, almenys per aquest mes de juliol? Home, nosaltres si vingués anglès i pogués arribar un poquet més de nacional i anglès, jo em pensé que, els dos mesos aquests els faríem. Que vingui un poquet així i que tot el que vingui, benvingut. Sou optimistes, no? Sí, perquè una altra cosa no podem fer. No sabem com vindrà ni com podem aclarir-ho. Idò, Miquel, moltíssimes gràcies per el vostre testimoni. Com dèiem, una urbanització, aquesta de Cala Caldana, que d'una manera tímida comença a arrencar, tenint en compte que moltes altres ara mateix segueixen sent urbanitzacions fantasmes. Hores d'ara, els hotels d'aquesta urbanització estan oberts, però recordar que d'aquí a final d'aquest mes de juliol tan sols uns 138 hotels fien obrir aquí a Menorca. Gràcies, Sílvia. És aquesta la realitat. Aquest és un estiu atípic i marcat per les restriccions per evitar la propagació del virus. Algunes d'aquestes mesures ofeguen els locals d'oci nocturn del passeig marítim de Palma. Sergi Càceres, alguns de fet hauran de tancar, ja que no poden fer front en aquesta situació. Així és, Marta, situació molt complicada per als que tenen un local aquí al passeig marítim de Palma. De fet, atenció, perquè aquesta setmana han de baixar la persiana dos locals més altres. Fan tot el possible per intentar sobreviure, com per exemple el local on ens trobam, ens acompanya en Juanjo Munà, cambrer. Juanjo, molt bon dia. Bon dia. Són mesos molt complicats. Complicadíssim, Sergi. Bueno, nosaltres subsistim, jo no soc el propietari del local, però l'amo, en Arcadio Pérez, va obrir després del confinament i ens costa moltíssim. Ben que dir, nosaltres érem un negoci que fan feina sobretot el cap de setmanes i a l'hora més bona que per nosaltres era sobretot de les 12:30 fins les
3:30 a 4. Ara mateix hi ha algunes restriccions, per exemple, d'horari i d'aforament, i clar, a partir de la 1 ja heu de començar a tancar. No, a la 1 han de tenir la terrassa retirada. Això vol dir que a la 1:45 han d'aixecar els clients, o sigui, però obligatori, perquè si no ve la policia de l'autoritat portuària, m'ho aixeca, o sigui que això ho duen ben arrejatable. I el que han de fer els clients, si hi ha clients de dins que ja ocupen les taules, se n'han d'anar, no, han de cobrar i se n'han d'anar. I això s'ha traduït en una baixada de la facturació considerable. Sí, Sergi. Ja estem xerrant, el cap de setmanes aquí per nosaltres era vital, estem xerrant de 55-60%. Hem de dir, en negoci, en Arcadio, pues, mos ha agafat un parell, som tres que mos ha alçat certe, mos reparteix un poquet perquè tots puguem subsistir, però, no, a més, sense turistes, sense creuers, és una situació complicada. Una situació molt complicada. Vosaltres continueu amb la vostra feina, però altres locals d'aquí del passeig marítim han decidit baixar la persiana. Sí. Això passarà encara més, Sergi, perquè el que ha fet el nostre veïnat, en Sebastià de Jaleo, pues, sí, si l'amo no pot subsistir, que creï una deuta més en el seu negoci, prendrà una decisió que és tancar, perquè si no pots aguantar el negoci amb aquesta producció que tenim. A mi em va moltíssim. I quines són les previsions per la resta de setmanes, per el que queda d'estiu? Bueno, nosaltres, així com funcionem ara, anem sobrevisquent, però la veritat és que tot dependrà si s'estiu. Nosaltres fem feina molt amb turistes, turistes dels hotels, dels veïnats, que venien. Això, si s'anima un poquet, pues, potser podrem aguantar, si no, les perspectives són bastant fotudes, serà malament i ràpid. I a més, vos heu hagut d'adaptar des del primer dia, ara mateix podem veure totes aquestes taules respectant la distància social de seguretat, però clar, el nombre de clients també ha baixat aquí de dins. No, aquí de dins ha minvat 100%, perquè nosaltres aquí no teníem cap taula de dins, estan totes de fora. Per què? Perquè era un bar de copes que a partir de les 12 tancàvem el batiport i posàvem música en viu, el DJ, i de dins no hi havia cap taula, o sigui, tothom està dret, tipus bar de copes. Moltíssimes gràcies, Juanjo, pel seu testimoni. Ja veig com va, en situació molt complicada, però com pensen els veïnats d'aquestes restriccions? I avui hem xerrat amb ells i aquestes han estat les seves respostes. Mireu. La verdad que sí, están pasando mucha complicación ahora mismo todos los negocios. Lo que está pasando aquí en el paseo para nosotros es una cosa muy fea. Por el cierre de las terrazas tan temprano, la gente no lo entiende, la gente necesita salir y divertirse y ahora mismo no se puede hacer. Porque está bajando un montón el trabajo y también los turistas se están molestando mucho porque llegan. Ya están todos los sitios donde ir a bailar que están cerrados. Yo pienso que el virus está ahí, cariño, y mi opinión es que hay que cuidarse. La gente tiene que vivir, tiene que trabajar. Un negocio nocturno como nosotros estamos abriendo a las 4 de la tarde para poder aprovechar el día y por la tarde no hay nadie, la gente sale por la noche. Dejan a nosotros tranquilamente poder trabajar y no hacer esto porque eso molesta más. Yo aguantaría el ruido, lo que fuera, pero si las cosas fueran bien. Ens traslladava el nostre company Sergi Càceres la preocupació que hi ha en el sector, concretament a la zona del passeig marítim de Palma. Ara nosaltres continuem, arribem ja a les 7:12 i obrim la crònica social. Vos contam que Anna Obregón ja és al Manantial, la casa familiar de la Costa dels Pins, on s'ha refugiat després de la mort del seu fill, Àlex Lecchio. La coneguda actriu i presentadora es recupera d'aquest dur cop que ha suposat perdre el seu únic fill. Anem a saludar el nostre company, Julián Aguirre. Com estàs, Julián? Sabem que has passat tot el cap de setmana fent guàrdia davant la casa d'en Anna Obregón. Imagina que l'estiu més dur per l'artista. Pues sí, muy buenas tardes, Marta. La verdad que ha sido, pues, está siendo y bueno, va a ser el primero, yo creo que de muchos, el verano más triste y más duro para Ana García Obregón.
la cual, siempre fiel al verano mallorquín, recordemos tantos y tantos años veraneando aquí y no podía faltar en este verano muy duro para ella, ya que el pasado martes se realizaba pues el funeral en memoria de su hijo, 27 años de Alex Lecchio, que prácticamente a los pocos días de nacer ya lo hacía hace 27 años, ya entraba por el aeropuerto de San Juan y pasaba su primer verano aquí en el manantial, en la residencia de la Costa de los Pinos que tienen los padres de Ana María y Antonio. Sí, ara ho deies, Julián, els periodistes han vist créixer en aquest nin i només fa un any d'aquestes imatges que ara veuran els nostres espectadors, que és la darrera foto a Mallorca que va pujar Ana Obregón fa just un any. Una foto a la piscina, aquí la veiem amb n'Àlex, fa més d'un any, Julián, d'aquesta imatge. Sí, todavía no hace un año, creo que era a finales de julio. Ana Obregón el año pasado estuvo hasta finales de agosto. Fue un verano en el que pues manaba la ilusión y un poco el optimismo, ya que parecía que Alex estaba superando poco a poco ese cáncer que al final ha sido letal. Y que bueno, ella decía, yo hablé con ella por teléfono a final del verano y me apuntaba que nos está dando una lección de fuerza. La verdad que Alex era un luchador, era un chaval muy querido aquí en Mallorca. Muchos somos los que le conocíamos y directamente o indirectamente se ganó el corazón de todo el mundo. Porque sí, porque cuando era muy, muy pequeño pues estropeaba posiblemente algunos posados que hacía Ana Obregón aquí en la Costa de los Pinos, pero poco a poco se fue ganando el cariño de todos los compañeros de la prensa, así como lo tiene Ana Obregón, que en estos días es muy duro, sobre todo captar estas imágenes, pero con todo el respeto y con todo el cariño, ella es consciente de esto, no hay ninguna persecución de cara a su figura ni nada más, hay mucho respeto y bueno, estas son las primeras imágenes, las de ayer, después de 4 días desde el pasado jueves que llegó al manantial y no había salido para nada, solo salió ayer y bueno, solo para realizar unas compras en compañía de una de sus hermanas y una de sus sobrinas. Julián, més qüestions, perquè l'estiueig dels Reis aquí a Mallorca ve cada any, ja ho saps, lligat a la Copa del Rei de Vela, en la qual participa Felip VI i que enguany ha estat, com és lògic, suspesa per primera vegada des de fa 38 edicions. Com creus que seran les vacances de la família reial aquest estiu? Què se sap? Bueno, pues la verdad es que cada año estamos hablando de novedades, cada año hay menos vacaciones reales y este año encima nos ha azotado lo que es el COVID-19. Yo creo que nadie, ningún futurólogo puede predecir lo que va a suceder este verano, pero sí que os adelanto que, vamos, yo me tiro a la piscina de que este año vienen los Reyes, Leticia y Felipe, a veranear al menos unos días a principios de agosto. Eso sí, ¿cómo va a cambiar? ¿Veremos a don Juan Carlos? Seguramente ya no veremos a don Juan Carlos, veremos a doña Sofía, sí. Seguramente doña Sofía y reúna a algunos de sus nietos aquí en el Palacio Marivén. De momento creemos que en la pasada semana estuvo Felipe Juan Froilán, el cual incluso podría trabajar unos días de verano en un club de actividades acuáticas aquí en la isla. Ara que nomenaves el rei emèrit, podria la situació, Julián, per la que està passant, especialment delicada, el rei emèrit, alterar les vacances del rei Felip? No, yo creo que no. La verdad que sí va a ser menos presenciales, pero alterar no. Yo creo que lo que puede alterar es la situación que está de pandemia, que está a nivel global. Pero en cuanto a la situación del rey, don Felipe se postula al margen de toda la investigación que está sucediendo en cuanto a su padre. Queda dit, Julián Aguirre, un gust xerrar amb tu avui. Gràcies, company. Un beso, Marta. Nosaltres continuem. Des de ja fa unes setmanes hem tornat a recuperar la mobilitat, tant aquí a les Illes com a la resta d'Espanya. A les Balears haureu notat com entre gent que ja va a l'oficina, a la feina, els turistes que han arribat... Clar, ens trobem més cotxes a les carreteres i és que molts utilitzem de nou el cotxe després d'haver-lo tingut setmanes aturat. Què hauríem de tenir en compte per evitar, sobretot, l'impacte ambiental després del confinament? Ho descobrim, com sempre, amb el nostre ambientòleg Lluís Amengual i la nostra companya Antònia Ferrer. Vos escoltam.
Així és, després de mesos de circular pràcticament sols per les carreteres de les illes, ara ja notem que hi ha molt més trànsit. Imagineu-vos el que ho nota el medi ambient. Lluís, que hauríem de tenir en compte ara per fer aquest trajecte després d'haver tingut o d'anar a Marta tant de temps, el cotxe aturat? Idò, pues, com comentava na Marta, ara comencem a agafar el cotxe des de distàncies curtes i distàncies més llargues, anar a les altres illes, a Menorca, a Eivissa, de Menorca a Mallorca, Mallorca a Menorca, i evidentment el cotxe no està acostumat després de molt de mesos o un parell moltes vegades de setmanes aturant, no? I doncs ens poden trobar sorpreses. Entre altres coses, en tenir en compte, per exemple, una de les coses bàsiques és que si durant tot aquest temps hem estat amb el pneumat, amb el cotxe aturat, és possible que tingui la bateria descarregada. Això és... hem vist un parell de casos, que el cotxe no arrencava. Arranca, no arrenca. I moltes vegades això és trivial i sol ser el primer que ens donen en compte. Però moltes vegades no ens donen compte d'altres coses, com per exemple els pneumàtics, que els pneumàtics, òbviament, és l'únic element que està en contacte amb la carretera i és de vital importància que li prestem atenció, perquè, a més, a part d'un component de seguretat, té un component també a nivell ambiental. Que hauríem de tenir en compte, idò, pel que fan a pneumàtics de les rodes? Moltes d'aquestes coses les podem fer nosaltres tots sols a casa nostra, revisant, evidentment, a partir de cert nivell hem d'anar a un especialista. Després de tot aquest temps que han tingut els pneumàtics, en aquest cas, aturats, o els vehicles, se pot produir una cosa que diu flat spotting, que és flat spotting, que és aquest que quan tenim durant 2-3 mesos un temps els pneumàtics, el vehicle aturat, la mateixa superfície del pneumàtic que està en contacte amb terra, fa que el pneumàtic se deformi. Evidentment, això pot suposar un problema de seguretat. Simplement, quan nosaltres arrenquem el cotxe, peguem un vistazo a veure si realment hi ha qualsevol problema. No només això, sinó també que això és evidentment extensiu a la resta de l'any, si hi ha, per exemple, qualque element estrany, qualque clau, qualque xinxeta, qualque ferro que a vegades no queda clavat, i que no surti, que per tant... Com que no fora d'am, no me'n dono en compte, però hi pot haver aquests elements clavats. Exactament, que venen, evidentment, abans del temps del confinament, però que periòdicament pegar una revisada en el pneumàtic no costa res. I una altra cosa bastant curiosa que nosaltres ens trobem és el tema de la pressió dels pneumàtics. Moltes vegades hi ha els vehicles més moderns, ja duen un sensor que diu, per favor, omple el pneumàtic, dona-li una mica més de pressió, perquè li falta, però és que això té un impacte directament, a part de la seguretat, també a nivell ambiental, perquè no ens trobem que, per exemple, un pneumàtic, en aquest cas, de menys pressió, acaba generant més desgast. Aquí hem fet un pneumàtic... Ho poden veure si expliquem la roda. Una cosa tan clara és a dir, si per exemple tenim aquest pneumàtic, que és un pneumàtic qualsevol o qualsevol vehicle, la banda, en aquest cas, blanca, seria si nosaltres tenim una major pressió en el pneumàtic. Si tenim major pressió en el pneumàtic, tota aquesta banda negra no estaria en contacte amb terra i, per tant, tindríem menys banda rodadura en contacte amb terra. I això pot suposar un major, en aquest cas, risc d'impacte, d'accident, perquè hi ha menys zona de frenada, i, evidentment, un major, en aquest cas, despesa energètica. I aquí tenim el cas exactament contrari. Imagineu-vos que tenim un pneumàtic que dura, en aquest cas, que tenim en aquest cas menys pressió, per tant, tenim una banda rodadura, tota aquesta blanca, més en contacte, en aquest cas amb les carreteres, carrers, camí, per fer el trajecte, per tant, en aquest cas consumeix més energia, més combustible i, per tant, gastant més en el final. Com ho podem fer nosaltres, quan sabem si veiem que la pressió està bé o no, com ho podem saber? Això tan fàcil com si nosaltres tenim el manual, en aquest cas, del fabricant, del vehicle, i te posa que has de tenir 2, 2,1, 2,3 atmosferes, perquè recordem que també els pneumàtics de davant no són iguals que els pneumàtics de darrere i no han d'anar a la mateixa pressió. O si en un moment determinat ens trobem, que això és bastant habitual, que el pneumàtic, aquest és un pneumàtic nou, però que n'hi ha algun que té una banda, en aquest cas, que estigui més desgastada que d'altres. I això és un problema, en aquest cas, d'alineació del pneumàtic, que després, que moltes vegades, i això... El truc aquest de la moneda. Molt fàcil, una moneda de 2 euros, que si nosaltres posam, en aquest cas, i d'una manera casolana, miram si la banda, en aquest cas, platejada, no se veu, vol dir que el pneumàtic encara guarda les mínimes característiques o propietats mecàniques per poder, en aquest cas, circular. I, evidentment, instal·lar el mateix pneumàtic o recórrer, en aquest cas, a un servei professional perquè t'ajudi a revisar a partir del moment que tu no puguis arribar a comprovar si falta qualque cosa. Molt ràpidament, ara, Lluís, no sé si vol fer alguna altra recomanació per a aquests viatges. Sí, sobretot, evidentment, com sempre passa, nosaltres en aquesta secció en fem bastant esment, igualment que comprem electrodomèstica, una etiqueta energètica, o quan també en tenim en el cas dels pneumàtics. En el cas dels pneumàtics, aquí n'han duit un exemple, hi ha diferents tipus d'informació relacionada amb... Si ho poden veure.
En aquest cas estem parlant de dos tipus. En aquest cas, per exemple, aquest pneumàtic seria de tipus T. Això vol dir que aquesta etiqueta energètica vol dir que va des de la G, en aquest cas, fins a la A, i vol dir que tindria una eficiència energètica C, o sigui, que encara hi queden dues escalons més per pujar. Si compram, encara que sigui un poc més cas, aquests pneumàtics de major eficiència energètica, gastaran menys energia i sortiran més barats. D'acord, moltíssimes gràcies, Lluís. Hem pres nota de totes aquestes recomanacions. Ara és hora d'agafar el cotxe, si feia tant de temps que el teníem aturat a casa nostra, i ben que nosaltres mateixos podem revisar els pneumàtics. Gràcies, Antònia. No deixem de banda el medi ambient, tot i que xerram de música. Després us explico per què. Soraya Arnelas acaba de presentar el que és ja el seu setè àlbum d'estudi, Luces i Sombres. En aquest àlbum col·laboren artistes com Bombay, Chenoa, John Secada i Samo. La cantant innova en el mercat musical reduint plàstics amb un format físic capaç de crear vida. Anem a saludar-la perquè mos ho conti. Soraya Arnelas, com estàs? Benvinguda. Hola. Buenas tardes, ¿cómo estás? Sempre sabem que na Soraya sempre ha estat una dona valenta, però en aquest cas llançar un disc, Luces y Sombras, i en plena pandèmia, Soraya. Bueno, a ver, nosotros teníamos claro que en los tiempos de pandemia, cuando la gente necesitaba ser acompañado, bueno, pues la música ya sabéis que al final es terapia. Me consta, porque mi madre trabaja en un hospital de ancianos, que la música ha acompañado también a los enfermos en hospitales en estos días y a los que nos hemos quedado en casa. Así es que creíamos que Luces y Sombras tenía que salir para, porque al final la música tiene ese poder, ¿no? ¿Y por qué íbamos ahora en estos tiempos a no hacerlo? Clar, i a més, la música ens ha acompanyat moltíssim durant la quarantena, això sí que és vera. A mi m'ha agradat molt, Soraya, que Luces y Sombras arriba en un nou format, un format que, dit així, crida molt l'atenció, capaç de crear vida. Compte'm, en què consisteix? Sí, pues a ver, el álbum es 100% reciclado, está hecho de materiales reciclados, cartón reciclado. Hemos intentado, como bien decía, disminuir los plásticos, por lo tanto, lo que es el típico CD de toda la vida ya no está, sino hay un USB donde podemos reutilizarlo, no solamente para escuchar la música, sino que aparte podemos meter, tiene una memoria de 8 GB, de los cuales 7, pues nosotros hemos incluido música, un documental de 31 minutos, fotografías, letras de las canciones. El restante, la persona que tenga ese álbum en casa, pues puede meter información, o sea que también puede reutilizarlo. Y luego, como estamos viendo las imágenes, pues tiene una lámina central, contiene este álbum una lámina central hecha de algodón y semillas, que cuando, bueno, pues lo plantas y le riegas y le pones cariño, pues nace una planta. Això és una meravella i a més és molt original, sobretot en un temps en què xerrar de sostenibilitat és més important que mai. A banda d'aquesta qüestió, que ens ha agradat molt, Soraya, Chenoa, bé, dic Chenoa perquè és la nostra mallorquina més estimada, però ha hagut col·laboració amb molts d'artistes. Com ha estat aquesta col·laboració i en especial amb la Chenoa? Bueno, Chenoa es una mujer que yo siempre he querido mucho, he admirado, y ya hace mucho tiempo ya le dije, tenemos que trabajar algún día juntas, me gustaría mucho. Ella siempre me dijo, Soraya, llegará el día en que nos llegue la canción, ¿no? Y efectivamente, llegó la canción, escribimos aquella canción, Rompecabezas, se la enviamos, y al minuto de recibirla, Chenoa me escribe y me dice, ha llegado el momento. O sea, fue muy especial. Las dos teníamos claro que el día que llegara esa canción íbamos a cantarla, y bueno, pues por fin hemos podido colaborar juntas, ha sido fácil, ha sido mágico. Lo único, me quedo con ganas de poder, en estos tiempos, cantar un poquito más con ella. Clar, en un directe. Sí, que els artistes heu hagut de connectar via online, via Skype, amb tot el possible, no? Però mira, al Manco hem tingut la part digital per aquestes unions. Una darrera qüestió, Soraya, dins d'aquest estiu, que ja és atípic, que sempre se diu quina serà la cançó de l'estiu, qui sap si Lo Bueno podria encaixar com a cançó d'aquest estiu tan atípic? Bueno, yo lo que creo que esta canción lo que aporta para el verano es este mensaje de positividad que necesitamos, porque todos sabemos lo que está pasando, pero también necesitamos, la mente, el cuerpo necesita agarrarse a algo positivo, y ese positivo lo tiene esta canción. Yo creo que el mensaje de ahora viene lo bueno es un pequeño empujón para ir en la dirección de
ok, vamos a salir de esta, vamos a hacerlo con energía, con positividad i vamos pa'lante, más que nunca. M'agrada aquest missatge, tant de bo sigui així, que ara arribi lo bo. Soraya Arnelas, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, un petó. I vos deixem amb aquesta cançó, Lo Bueno, de Soraya Arnelas. També deixem aquí el programa, vos esperam demà a partir de les 4:30.